Doncs una vegada més, des de Vilablareix ens sumem a aquest dia reivindicatiu, aquest dia que crida contra la violència envers les dones, i ho fem en diferents actes aquest any de forma virtual, a través d'aquest vídeo, en el qual seguirà la lectura del manifest que han fet diferents associacions del poble, l'Ateneu de la Dona, el Club de Tenis Taula, etc. I que, en definitiva, el que intentem és reivindicar i dir prou a la violència contra les dones. La violència explícita, però també a la implícita, a la que és tàcita en el dia a dia, amb aquests micromasclismes que veiem cada dia en la nostra societat. També ho fem amb una xerrada a la ràdio amb tres especialistes a les 8 del vespre, d'avui dia 25 també, que us recomano escoltar perquè ens faran veure també una mica la llum de com combatre aquesta situació que, com deia, és una xacra important de la nostra societat. Animar-vos a que participeu de les diferents activitats, que escolteu la ràdio, però que participeu també en les activitats que es facin arreu, i que cada dia sigueu conscients que això és una lluita que no s'atura només el dia 25 de novembre, sinó que dura tot l'any. Avui és el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Enguany fa 60 anys que varen ser assassinades les germanes Mirabal, tres activistes polítiques i membres actives de la resistència. En honor a elles es va establir aquesta data com a Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Des de llavors no han cessat els esforços de moviments socials, feministes i de tots els àmbits per erradicar les violències masclistes. També és cert que fa un any que diverses iniciatives populars anuncien que el temps s'ha esgotat per als agressors masclistes. El No està sola, el Me Too, Yo sí te creo... El repte és enorme. Es tracta de canviar la societat i de distribuir el poder patriarcal. És evident que encara el temps segueix canviant i que el rebuig social contra les violències masclistes és cada cop més fort. No hi ha dubte que la defensa dels drets humans més fonamentals està en guany. A poc aquesta partida. Per això ens cal no perdre l'horitzó que encara està per arribar, mentre tenim en compte el camí que ja hem caminat. Cal enfortir l'estratègia i el compromís comú per erradicar totes les formes de violència masclista. Les que es produeixen en l'àmbit de la parella i exparella o en l'àmbit familiar, i que durant molts anys s'han considerat un problema privat, però també aquelles que es produeixen en l'àmbit laboral o social i comunitari, i que han estat tradicionalment menys visibilitzades, com ara l'assetjament sexual o per raó de sexe, els matrimonis forçats o el tràfic de nenes i dones amb finalitat d'explotació sexual o altres. Sovint se'ns pregunta, què puc fer jo per a canviar tot allò que no m'agrada? I afortunadament, les persones que s'ho pregunten han pres partit per erradicar les violències masclistes. Segurament, mai abans hi havia hagut una implicació tan extensa i conscient respecte a la violència masclista. I és que els darrers mesos han estat absolutament durs per a les dones i criatures que viuen en situacions de violència, com segurament ho seran els mesos que vindran mentre duri la pandèmia. Els agressors adapten la violència obrint esquerdes noves per a seguir avançant, adaptant-se a les circumstàncies. El confinament ens ha demostrat que qui volia exercir el control sobre dones i nenes ho ha tingut més fàcil que mai. De fet, als agressors els ha calgut emprar molta menys força que l'habitual per a continuar mantenint els seus desitjos i privilegis. L'aïllament i l'increment de la violència psicològica ha estat freqüent en contextos en què s'ha reduït la xarxa social i l'activitat habitual de les dones per les restriccions de moviments, la reducció de la interacció social o l'augment del teletreball. S'han produït situacions d'assetjament sexual a canvi de recursos econòmics o allotjament quan les dones han tingut pèrdua d'ingressos i, per tant, dificultats econòmiques per a seguir endavant. S'han produït agressions sexuals en entorns d'oci informals en els que no hi ha persones professionals formades en matèria de violències sexuals. També, en el món virtual, l'increment de les violències en línia està afectant a moltes dones i nenes fins al punt de posar en risc la seva pròpia vida. Les ciberviolències, com ara el control o l'assetjament a través d'aplicacions i xarxes socials o el sexbreeding, han pres rellevància en la situació de confinament i han permès als agressors controlar i assetjar les seves víctimes, dones joves i nenes, sense necessitat de conviure amb elles. Però quan la violència s'adapta a les noves situacions,
també ho fan les formes de resistir de les seves víctimes. Molts cops tendim a pensar, equivocadament, que les víctimes són éssers passius i resignats a la seva situació i desconeixem que constantment estem elaborant i readaptant les maneres a les quals mantenen la vida. La pandèmia ens ha canviat la vida i durant temps també ens ha tret una vida pública i moltes d'aquelles coses que ens mantenien a les persones felices i segures. Hem comprovat que, per a moltes, va ser causa només un sinònim de pau, sinó de por i de violència. Potser aquest és l'any en el qual hem après més que mai que allò que ens havien ensenyat no era cert. I, contràriament al que creiem, el lloc més segur per a les dones i les nenes pot ser el carrer, les places, els llocs on feien vida, mentre que la llar, la proximitat, allò que ens havien ensenyat com un refugi, pot ser l'espai més perillós per a nosaltres. Les cases podien haver actuat com a búnquer, on l'objectiu dels agressors era tenir el control sobre la víctima, tenir poder sobre ella. Si no hagués estat per les múltiples campanyes socials i institucionals que s'han posat en marxa, potser posar fre a les violències. Quan hem tornat a ocupar els carrers i els nostres llocs, els masclistes han vist que perdem aquest poder. És per això que els majors episodis de violència han estat precisament quan s'ha produït el desconfinament. El nombre de trucades i atencions s'han vist incrementats en xifres tristament històriques. Dels del conjunt d'administracions manifestem el nostre ferm compromís en seguir treballant per desplegar polítiques públiques, per posar fi a totes les violències masclistes i per garantir l'atenció, la recuperació i la reaparició de les supervivents. Per això no ens sabem estar de fer un reconeixement a totes aquelles persones que han superat allò de «són coses de parella» i han despenjat el telèfon, i a totes les associacions, entitats i grups feministes del país que han posat sobre la taula l'emergència de trobar solucions en aquests moments tan difícils. Necessitem, més que mai, un compromís unitari de la societat i les administracions per a garantir la vida digna de les dones i les nenes, vivint amb normalitat els companys i companyes de feina, les amistats, les persones amb qui compartim activitats diverses, esdevenem vigilants i informals del benestar. Compartim preocupacions, sensacions, observem els canvis i, per això, cuidem. Quan tot això s'ha vist impedit, ha estat més important que mai que tothom fes un pas endavant per denunciar les violències masclistes en tots els seus àmbits i formes. Ens dirigim a totes aquelles dones que han resistit la violència i han buscat el moment idoni per explicar-ho a terceres persones. També a les que no podien i el seu veïnat ha alertat sobre la situació que patien, a les que han pogut escapar. Ens dirigim, sobretot, a les que, en una època tan incerta com el present, encara romanen a les cases on hi ha el seu victimari. Finalment, ens dirigim als homes que esteu en contra d'aquestes violències i sabeu que un dels vostres amics, familiars, coneguts, les exerceixen. És hora de que us en feu responsables i intervingueu. Per últim, els agressors, un recordatori. No hi haurà espai per a la impunitat. Les violències masclistes només es poden eliminar des d'arrel. Sigues tu també còmplice.